us parlo doncs, com a activista, com a responsable d'una entitat, però sobretot com a persona que des de la base ha anat aprenent, no?, les eines per poder gestionar, dissenyar, elaborar, no?, aquests projectes europeus des d'una mirada local, no?, del nostre treball local, però vinculat amb aquesta mirada europea, amb aquesta agenda també política europea, amb aquestes institucions europees que són com a més, són totalment llunyanes i molt més complexes d'entendre i que a vegades doncs, tenim més clar com incidir, com fer lobby amb les institucions locals, però ens és una miqueta més complexa fer-ho amb institucions doncs, que ens són més llunyanes. Però us parlaré des de l'experiència personal i amb elements doncs, molt pràctics per anar incorporant. I molt genèrics, no? Avui molt genèrics per anar després aprofundint. Moltíssimes gràcies per participar en tot el que ha estat la selecció del tema per la formació d'avui. I estem, doncs, d'alguna manera, doncs, estic super, super contenta d'estrenar-me avui amb aquesta temàtica que espero que us sigui de moltíssima utilitat per tots aquells doncs, projectes que potser feia temps que estàveu pensant, potser són alternatives, idees noves, no?, que estan sorgint ara aquests dies. Parlarem avui de la cerca de partners, de socis, de sòcies, de com poder fer lobby, però des d'aquesta perspectiva doncs, global, en aquest cas europea, de com podem plantejar projectes, no?, amb aquest impacte europeu, projectes que estiguin promovent la igualtat de gènere o que tinguin doncs, el que és la qüestió de gènere inclosa de manera transversal. Per això, abans de començar amb el tema que heu triat, no?, que és aquesta cerca de partners de confiança o com, quins truquillos podem tenir, no?, per fer lobby, per incidir a nivell europeu, m'agradaria anar a fer una reflexió, d'anar una miqueta a fer un pas endarrere, perquè hi ha algunes preguntes que abans ens hauríem de poder respondre. No? Quin és el nostre objectiu? No? Per començar, i vaig donant la benvinguda a les companyes i companys que es van sumant a la formació. Molt bon dia a totes i a tots. Primer ens hauríem de fer aquestes preguntes. No? Quin objectiu tenim per poder plantejar un projecte o per voler ampliar la nostra acció des d'aquesta perspectiva internacional o europea? És a dir, perquè la nostra acció s'internacionalitzi, ho fem per una raó d'ampliar l'acció, de que la nostra acció sigui més global, la nostra raó és per poder d'alguna manera reforçar els fons, el finançament, poder donar una sostenibilitat. La nostra raó també és ampliar la nostra xarxa. Cal, no?, de que puguem d'alguna manera respondre al per què ens volem animar a poder treballar, no?, en acció internacional i en acció enfocada, no?, a la igualtat de gènere. Perquè ens donarem compte amb aquestes preguntes que per poder fer aquests passos serà important que aquest objectiu o que aquest posicionament estigui inclòs en els valors i en la pròpia missió de la nostra entitat o de la nostra empresa. És a dir, no podem d'alguna manera promoure, no?, un projecte d'internacionalització interna en la nostra entitat o empresa si abans no fem un anàlisi i no fem un canvi, no?, troncal en tota la nostra acció, tant l'acció local com l'acció que després tindrà aquest impacte internacional. Espai de reflexió per avaluar les nostres capacitats, no?, amb algun petit qüestionari, no?, que puguem preparar per avaluar. Tenim la capacitat tècnica, no?, per poder fer aquest projecte internacional de promoció de l'equitat de gènere o la defensa dels drets humans de les dones. Capacitat tècnica pot ser inclús, no?, en aquests projectes europeus, el fet de si comptem amb alguna persona en l'equip o tenim alguna persona voluntària o alguna persona professional al nostre equip que parli anglès, no?, perquè hem de fer-nos aquesta pregunta. Sembla una pregunta com a molt òbvia, però serà necessària, no? Tenim la capacitat operativa,
la capacitat econòmica. Jo avui us portava, no?, algunes preguntes concretes que us les puc passar, si em faciliteu després els correus, no?, per fer aquest, diguéssim, test, no?, d'autoavaluació per començar a prendre decisions. Interessant, no?, que ens fem aquestes preguntes prèvies. Per les persones que us aneu sumant, doncs sabeu que el tema d'avui és la cerca de partners de confiança i de tips per fer lobby. He sigut un 2 en 1, no?, que ha sortit com a selecció de tots els temes que heu anat votant, però jo ara proposava fer una prèvia, no?, de reflexió per poder d'alguna manera enfocar després aquesta acció de cerca de partners. Serà interessant que tant la nostra entitat com la nostra empresa pugui fer un pla una miqueta d'acció per la internacionalització i per la incorporació d'aquesta perspectiva de gènere, doncs per fases i amb un temps suficient, no? Poder treballar també en una proposta molt concreta, que és aquesta idea que potser estem pensant, però que alhora tingui una coherència, no?, que tingui una coherència amb els nostres valors, amb la nostra missió, amb el que nosaltres volem impulsar. Però quan ja tinguem clar, no?, aquesta idea, quan ja haguem pogut fer aquest procés de plantejar el procés d'acció internacional de l'entitat, de l'empresa, la incorporació de la perspectiva de gènere com a eix transversal i troncal, no?, de la nostra acció, hem de començar a veure, no?, com farem aquest camí, no? I aquest camí no és un camí que puguem fer molt ràpidament, no? Si parlem de cerca de partners de confiança, doncs estem parlant de relacions, estem parlant de relacions humanes, estem parlant de construir relacions humanes, relacions de cooperació, relacions de confiança. I igual que en el dia a dia, doncs, quan jo conec una persona, necessito el meu temps, no?, per conèixer-la, per veure, doncs, què és el que fa, què és el que li agrada, què és el que no, doncs em tinc que també prendre aquest temps quan busco companyes i companys de viatge per plantejar un projecte europeu, doncs, des d'aquesta perspectiva de gènere o de defensa dels drets humans de les dones, però com qualsevol altra temàtica, no? Jo us parlo en concret d'aquesta temàtica, doncs, que és la meva especialitat, però en qualsevol relació de cooperació hauríem de prendre'ns el temps de conèixer, no? Llavors, com ho podem fer a nivell genèric si jo com a entitat, com a empresa, com a persona, dic, mira, doncs, en el moment que jo ara em trobo, tenia aquell projecte en el calaix que mai tenia temps de fer i ara li estic començant a dibuixar, a donar forma, no? O veig, no?, que el context actual m'està demanant, doncs, una reflexió interna profunda, m'està demanant una alternativa, que tot allò que jo faig, doncs, ho pugui vincular a la justícia social, i la justícia de gènere és justícia social, no?, i pugui vincular-ho amb una aliança més àmplia, no? El context actual també ens ensenya com la vinculació aquesta de l'agenda local i l'agenda global, que mai ha estat separada, però ara es fa molt, molt palès, no? I a vegades, doncs, ens plantegem de dir, bueno, doncs, haig d'obrir, no? Haig d'obrir la meva xarxa de treball, haig d'obrir aquestes aliances. I ho faré així, doncs, ben a poquet, i a títol de tips, doncs, molt genèrics, quina és una eina que puc utilitzar inicialment i parlo, no?, per aquells casos en què mai no conec res, no conec absolutament res. Doncs després d'haver fet aquesta reflexió personal de qui sóc jo, què és el que vull fer i quin és el meu projecte i com el puc plantejar per fases, puc fer el pas, no?, de conèixer quines xarxes hi ha a nivell europeu, sobre la temàtica que jo treballo. Jo puc treballar, doncs, des de la temàtica de la defensa dels drets de les persones LGTBI. Jo treballo, no?, o vull plantejar a la meva empresa, no?, un pla d'igualtat, i vull treballar un projecte intern, no?, de millora de la representativitat en els alts càrrecs de les dones. És a dir, tinc que tenir clar primer quin és la temàtica que jo treballo, quina és la meva especialitat. I a partir d'aquí busca quina és la xarxa a nivell europeu que treballa aquella temàtica, que n'hi ha moltes, vull dir, podem trobar xarxes que puguin treballar, com dic, no?, en aquest àmbit empresarial, xarxes que puguin treballar el tema LGTBI, el tema violències masclistes, hi ha diverses xarxes. Això és un primer contacte, busco la xarxa. Perquè en aquella xarxa potser no m'interessarà, hi ha moltes xarxes a nivell europeu que estan molt institucionalitzades, el que vol dir que és molt difícil accedir-hi, no?, si ets una entitat petita i local, i potser l'objectiu final no serà, no?, entrar a ser membre d'aquesta xarxa,
sinó que pot ser veure quines entitats hi ha, no? Aquesta xarxa té la meva temàtica i a dintre hi ha aquestes entitats que potencialment doncs, poden tenir el mateix objectiu, el mateix interès, poden ser potencialment entitats aliades, però això és sobre web, sobre paper, per tant no hi ha seguretat, però és un primer contacte. A partir d'aquí, aquestes xarxes, aquestes entitats organitzen, no?, fòrums europeus, conferències, trobades, en les que jo puc participar, ja sigui doncs, presencialment o doncs, online, no?, perquè sempre, moltes vegades, no?, es fan streamings, i puc participar-hi, veure, no?, quines persones estan participant, escoltar si aquell discurs, no?, si aquella, la manera en què estan treballant, no?, aquella temàtica que inicialment m'ha semblat que era com la meva, és des del mateix enfocament que jo o és un enfocament diferent que en aquest cas no m'interessa. Què més puc fer per començar a entrar en contacte amb potencials partners aliades? I en potenciar els processos, no?, de fer lobby. Doncs em puc donar d'alta a lo que és el portal de sol·licitud d'ajudes, no?, i de partners a nivell europeu, no?, que es diu Funds and Tender, i després us passaré, no?, també vaig a passar-vos en tot cas l'enllaç perquè ho pugueu veure, però bueno, surt tot un portal on podem trobar per una banda convocatòries i per l'altra doncs, potencials entitats sòcies. Jo em donaria d'alta per anar rebent coses, això inicialment com a primer contacte, igual que em donaria d'alta a lo que és el portal que té el Departament d'Exteriors de fons europeus, que és fons UECAT, i a partir d'aquí doncs, puc anar fent un primer contacte, perquè què serà també molt important per accedir a partners de confiança? Doncs conèixer la pròpia xarxa local. Aquí, al nostre costat, hi ha entitats doncs, que ja estan treballant, ja han fet un procés d'internacionalització, ja estan en relació amb les xarxes europees de cada temàtica concreta, coneixen de primera mà. I si jo estic començant, una de les primeres coses que tinc de fer és conèixer quines entitats ja estan treballant i a partir d'aquest portal és fàcil de fer-ho i posar-m'hi en contacte, no? I generar aquesta relació de confiança, de relació amb les pròpies entitats locals que m'ajudaran en el moment en què jo em plantegi doncs, posar en marxa aquest projecte o pugui rebre, no?, una proposta de projecte per ser partner, no?, ens pot passar a vegades que rebem una proposta d'una entitat que no coneixem de res o d'una empresa que no coneixem de res i diem, bueno, que ens animem, no ens animem, és un risc, no és un risc. I aquí doncs, sí que un dels truquillos és poder preguntar a qui ja està treballant. Coneixeu? És una cosa com a molt senzilla, no? Molt des de la relació personal de cooperació. Coneixeu aquesta entitat? Heu treballat mai amb ella? Treballen bé? No treballen bé? Treballen en aquesta línia? No treballen en aquesta línia? I a partir d'aquesta relació local també puc anar fent doncs, la xarxa o la vinculació amb la part internacional. Una altra cosa important és quan rebem propostes o nosaltres estem intentant dissenyar una proposta és poder tenir ben plantejat aquestes fases. Com us dic, si partim de zero, l'important és no embrancar-nos, no?, a ser una entitat sòcia també nosaltres. Si poder inicialment doncs, fer aquest test d'avaluació que us deia jo al principi, avaluar bé les meves capacitats, plantejar bé el meu pla de treball i a partir d'aquí, si vull jo plantejar un projecte o rebo una proposta, participo inicialment doncs, com una entitat associada, no? Una entitat que està en totes aquelles activitats que planteja el projecte però que no té la responsabilitat d'organitzar-les, només hi participa. No? Per exemple, un projecte doncs, a nivell de materials pedagògics, que jo com a entitat associada doncs, m'ocuparé de difondre, però no hauré de posar pressupost, no hauré de posar doncs, potser unes capacitats que no tinc. No? És una bona opció i participes de les parts de les conferències europees, el poder començat així aquest contacte. La segona opció seria doncs, participar com a sòcia, quan ja agafo una miqueta més de força, doncs, poder participar com a sòcia, aquí ja implico doncs, part tècnica, part operativa, part econòmica, en un projecte que sempre, sempre estigui totalment alineat amb l'acció que voleu fer. No? En els projectes internacionals, europeus, de qualsevol temàtica, és molt important aquelles preguntes que jo us deia al principi. No? Aquest projecte que estic plantejant respon, no, a la meva acció global?
aquesta acció que m'estan proposant respon a la meva acció global o només la faré perquè m'ajuda a fer? Sempre hem de poder incorporar accions, incorporar aquests fons, sempre en línia amb la nostra acció, perquè si no quedarà desencaixat de l'acció i, com dic, és perillós i segurament ens posarà en molt de risc a la nostra empresa i la nostra entitat, perquè és un pressupost, no? I per tant una certa capacitat econòmica que jo penso que no ens ha de limitar la nostra acció internacional, però sí que cal que la planifiquem amb cura, amb els tempos, ben vinculats a com van creixent aquestes capacitats. Bueno, quan tinguem aquesta gran família, no? I haguem conegut les xarxes, haguem conegut, doncs, ens haguem pres el temps d'anar entrant en contacte amb totes aquestes entitats, doncs sí que podem començar a plantejar amb com fer incidència junta. Considero, per l'experiència que tinc, que aquesta acció d'incidència, no, de fer lobby a nivell internacional, sempre té que estar vinculat amb una acció d'incidència local. Aquesta